Pirineu, equip Mèrida, Adrián i Valentina us contarem el nostre projecte d'investigació sobre el pantà. El nostre projecte recull les dades més importants del Paraguai. Ens presenta què flora i fauna hi ha en l'ecosistema. Analitza alguns consells que hem de tindre en compte del Paraguai natural. Aquest espai natural compta una extensió de 84 hectàrees i compreses entre Elx i Alp. La presa del pantà d'Elx es va construir a l'any 1532. El pantà és un monument històric i es caracteritza per tenir forma de flora del pantà d'Elx està repartida per totes les seues muntanyes i planures. Destaquem els arbres de la garrofera, la carrasca i el xop. Com a herba aromàtica destaca el cantueso i el timo. També hi ha una varietat d'animals, com per exemple la garcilla, el porró o la folla, l'eris europeu i l'esquirol roig. Analitzem donant uns consells per a conservar els paratges naturals. Recorda no tirar fem pel camp, no fer foc i no fer soroll fort. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació.